Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça va aconseguir ahir a la Lliga Estatal de Bàsquet el triomf 1700. L'enhorabona. Fins ara el Barça ha jugat 68 temporades a la màxima divisió, amb diferents noms, evidentment. El Barça només ha estat 2 vegades fora, va ser precisament quan el president Enric Llodet, que en pau descansi, si existeix la pau i el descans, es va carregar les seccions. Com podeu veure, encara hi ha directives pitjors que l'actual. Bé, benvinguts doncs al programa número 22 de Bàsquet Blaugrana a Debat, corresponent al 9 de febrer i fins al dia 16. I sense més preàmbuls, comencem. Sal! Preocupació, ansietat, angoixa és la cara que feia ahir Pasqual després del partit contra el Girona, i no precisament pel partit i pel resultat, sinó per les circumstàncies que envolten el Barça actualment amb els lesionats que tenim ara com ara Panther i Sato. Ja sabem que Panther pot tenir una lesió de 2 o 4 setmanes als abductors d'una cama i serà molt difícil que pugui participar a la Copa del Rei de la setmana entrant a partir de divendres a València. I Sato també té molèsties, les eternes molèsties a l'esquena, i també no sabem si serà possible que jugui. En aquestes circumstàncies, amb un equip curt, vell i descompensat, és molt difícil que el Barcelona pugui aconseguir alguna cosa. D'aquí ve aquesta preocupació molt sèria de Pasqual. El seu llenguatge corporal ho deia tot, encara que deia que no fitxarà ningú, que amb aquest equip doncs ja tirarem endavant. Home, ja sabem que hem de tirar endavant perquè aquesta directiva, per la regla de l'1 o pel que sigui, doncs resulta que no fitxarà ningú. I per tant tenim el que tenim i les esperances de guanyar la Copa, que era el trofeu, sembla que el més senzill o el més difícil, doncs també se n'aniran a Norris. Però en fi, no desesperem, queda temps i ja se sap que l'esperança és l'únic que es perd. Mentrestant, doncs, centrem-nos en l'actualitat que ve d'aquest partit d'ahir contra el Girona, que el Barça va guanyar finalment de 5 punts. El partit, doncs, com era d'esperar, va ser d'anada i tornada i amb molts triples. El Barça va aconseguir 16 triples. El partit va ser molt distret de cara a la gent, però evidentment amb poca defensa. I és que, naturalment, el Barça, encara que sigui Pasqual, un gran defensor de la defensa, tot aquest curseter doncs, es va baixant. Per què? Perquè el Barça és fonamentalment un equip tirador, no ens oblidem. I aquesta disciplina defensiva doncs, necessita haver-hi especialistes i la veritat és que tenim pocs. Poques coses podem afegir en el partit d'ahir. Es tractava de guanyar i es va fer. Sí que vam veure almenys la segona unitat, que ahir va tenir minuts, com pot ser Marcos, com pot ser Keil, que van tenir una bona actuació, i també Billy, que va fer un bon partit després de 3 partits anteriors desastrosos. També ja és quines coses hem de dir que incloïm Billy en aquest segon espai, en aquesta segona unitat. La meva pregunta és, amb aquesta unitat és la segona a Europa o potser la tercera? És que a Europa sembla que no tenim segona unitat, doncs ja ho hem dit 1000 vegades, aquesta mala planificació, no? Ahir, per exemple, Norris no podia jugar perquè, esclar, només poden jugar 2 estrangers, al costat tots dels lesionats Núñez, Panther, Sato i el pobre Fall, doncs, que, com va dir Pasqual també, per les seves característiques només juga determinats partits. En fi, es tractava de guanyar, es va fer i el Barça va aconseguir aquests punts que era el més important davant d'un Girona bo que va presentar batalla amb un bon Busquets i amb aquell entrenador Moncho que mereix molts dels aspectes que ja parla bé el català. Enhorabona també al Girona i li desitgem molta sort en aquesta lliga, com ho fem tots amb la resta dels equips catalans, i segur que se salvarà. Bé, pel que fa a la Lliga Endesa, doncs la classificació, l'encapçala un cop més el Real Madrid, el València està a 2 victòries, el Barça 4, empatats amb el Múrcia, l'Unicaja i Baskonia, no? Per tant, la situació no és dolenta, però jo em demano si quan s'acabi el campionat i el Barça juga a les primeres posicions
podem guanyar a 3 o 5 partits amb la plantilla que tenim aquests actuals equips que estan a davant o al costat de nosaltres. Però, en fi, no correm tant i anem a pams, oi? Que és la forma de tenir una mica de salut mental. Recordem que el pròxim partit de la Lliga Endesa és diumenge a casa contra el Manresa a les 5 de la tarda. Una bona hora perquè els que també els agrada el futbol hi vagin, perquè el pròxim partit del futbol és contra el Girona el dilluns i, per tant, el diumenge ha de ser una tarda lliure i de bon bàsquet. Segurament hi haurà molta gent de Manresa. Serà un cop més el Palau Blaugrana un fortí favorable a l'equip visitant? Ja falta poques hores per saber-ho. Bé, pel que fa a l'Eurolliga, que és l'altra competició, aquesta setmana hem tingut 2 jornades. La primera contra el Fener, que van perdre de 4 punts. El Fener és l'actual líder de Saras, amb superioritat total i absoluta de l'equip visitant, que guanyava fins i tot uns 20 punts. Molta gent va marxar a la mitja part, però el Barça va tenir esperit de remuntada, de superació, i a poc vam arribar fins i tot, quan faltaven 20 segons, amb un triple de Brizuela, a posar-nos a 3 punts. I vam tenir 3 rebots consecutius, gairebé per empatar el partit, però no va ser possible, perquè un cop més també van fallar els tirs lliures. Aquesta lacra que ens condemna el Barça a ser el pitjor equip de la Lliga Endesa amb tirs lliures. I a la Lliga Europea també estem dels últims. Especialment els pivots, Billy i Sengelia, són els que més han fallat. És la maledicció dels pivots del Barça, seguint la tradició de Dorsey, Tomic i també de la Cruz anys enrere. A veure si es pot posar esmena en aquesta catàstrofe que tenim en els tirs lliures. Ben diferent va ser el partit contra el Baskonia, que si bé el Barça va començar perdent i de bastant, de mica en mica a partir ja de la segona part el Barça es va estar esmenant, el tercer va ser francament bo i jo penso que el quart va ser heroic. El Barça va resistir totes les embestides, va fer-hi un joc coral amb un equip pràcticament ofensiu. Fixem-nos, era l'Apro, Sengelia, Vesely, Clyburn i Panther, que pot ser l'equip titular, potser es pot discutir entre Sato i l'Apro, però és un equip que fa goig de veure jugar sobre en atac, en defensa ja és una altra cosa. I a més va haver una gran actuació de Brizuela i també de Parran, i per tant l'últim quart va ser èpic del Barça, malgrat la lesió de Panther, malgrat que Satoransky no va poder jugar ja tota la resta del partit per aquestes molèsties, malgrat que Vesely i Sengeli van ser expulsats per 5 personals, malgrat que hi va haver jugades de 3+1 en contra, malgrat que van fallar tirs lliures, doncs fixeu-vos l'heroïcitat d'aquest Barça que va acabar imposant-se a la pista del Baskonia per 6 punts. Llàstima, però, que van pagar tan car amb aquestes lesions i que ens condicionen el futur. Tot en tot, la nostra situació a la Lliga Europea és francament bona, sí, perquè ara mateix el líder, com sabem, és el Fener de Saras, i nosaltres seguim en el segon lloc, el segon lloc de fet som el quart, empatats amb l'Olympiakos al València, i estem a 2 victòries del Fener, anem quarts per mal average. Però vaja, crec que abans de començar la temporada, sense que s'hagi sentit d'aquesta situació, tots ja ho haguéssim signat, oi? Doncs el que passa és que clar, aquí perds un partit o 2 i te'n vas al 7è, 8è, al 10è, no? Cal destacar també que anem a tenim una victòria més que el Real Madrid, l'equip dels 55 milions, o sigui que totes les coses no són tan dolentes. El que passa que el Barça no està malament en la classificació, sinó són aquestes sensacions, aquesta ai, perquè ja hem dit tantes vegades d'aquesta plantilla gran, descompensada, i que a més són pocs efectius. Aquesta és la situació. Bé, aquesta setmana més tenim un sol partit a Europa, jugarem contra el Paris Saint-Germain dijous a 2:15 al Palau Blaugrana. El Paris Saint-Germain és pràcticament dels últims, però és un equip molt alegre que té grans tiradors com Hithi, que és el màxim anotador amb una mitjana gairebé de 20 punts, juga bé els rebots. Jo penso que era un gran espectacle. Nosaltres vam guanyar a París, però el París va guanyar, per exemple, el Madrid, i és un equip que també marca molts punts, i el Barça també, que és un equip que tirant no ens ha d'ensenyar ningú res, i en definitiva es pot esperar un gran espectacle. Esperem que el Barça aconsegueixi una nova victòria, i a veure, estarem tots pendents aquesta setmana, sobretot que no hi hagi lesions, que serà tan important com que no hi hagi lesions.
Bé, una notícia aquesta setmana també ha estat la publicació un cop més de la nova maqueta del Palau Blaugrana, amb capacitat de 15.000 espectadors, hi haurà tota mena de comunitats, s'hi podran fer concerts, hi haurà llotges per gent important, els concerts, per cert, diu que estan ben insonoritzats, per tant, els veïns no tindran cap mena de problema. Esperem-ho, però en fi, aquesta maqueta encara l'ha d'aprovar la Junta, després l'Ajuntament, no se sap, diuen que possiblement es començaran les obres el primer semestre de l'any 27, recordem que el senyor Coells ens havia dit que ja el febrer de l'any passat havien de... No, que el febrer de l'any passat sí, havien de començar, però no ens va dir l'any. Potser serà aquest any, potser serà l'any de traspàs. Bé, doncs, viure per veure. I diuen que el Palau es pot acabar-se a l'any 30. Bé, jo no sé si els meus ulls ho veuran. Jo desitjaria que la major part dels ulls vostres, que suposo que la majoria són més joves que jo, ho puguin veure. A veure si és veritat. De moment, de cara a les eleccions, tot es va dient i llavors ja sabem el que passa. En tot sí que el Barça doncs, ha de tenir present que ara a partir del febrer o març ja hauria de tenir pràcticament empastat l'equip de la pròxima temporada, que si bé hi haurà el lliurament d'algunes fitxes d'aquestes molt altes, hem de tenir present que no podem competir amb els grans clubs, perquè nosaltres som el pressupost número 12è d'Europa. Ara bé, si es fan cap, amb un parell o tres de grans jugadors que tenim i amb jugadors que tinguin nivell 7-8, per exemple, tenim la possibilitat de competir o almenys guanyar algunes competicions. En qualsevol cas, seria de desitjar que els directius actuals, ja que ara estem en plena crisi dels trens, fent una paradoxa o una paròdia, podríem dir que s'haurien de preocupar de posar-nos les infraestructures, les catenàries, els vagons, però sobretot deixar la direcció del timó a mans dels maquinistes, en aquest cas és en Xavier Pasqual i els seus ajudants i no d'alguns aprenents, perquè si no tornarem a descarrilar, com ha passat aquestes i les anteriors temporades. Ara estem en punt mort, no sé si aquest any el podem posar al tren de la via una altra vegada, sembla difícil, però tenim temps, almenys amb l'estiu, tornar-nos a posar en ordre, tornar que el tren torni a funcionar com Déu mana, sobretot a mans de gent especialista i no de gent aficionats. Queda dit. I, com diu aquell, doncs ja hem perdut tant de temps que ja no tenim més temps per equivocar-nos. Bé, doncs això és tot per avui i, com sempre, ahir, avui i demà, força Barça, endavant Barça, i si pot ser, diguem-ho sempre amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.